La confraria del Prendiment o Bes de Judes es funda l'any 1867. Segons les cròniques de l'època, un grup de crevientins assidus a l'antic Parc Sol decideixen incorporar a la Setmana Santa crevientina el grup escultòric que representara el moment en el qual Jesús és pres en l'hort de Getsemaní. Entre aquests amics es trobaven José Magro, José Aznar Quesada o Vicente Sánchez, sent els encarregats de crear la confraria. El preu del grup escultòric tallat per Antonio Ruidavés va ser de 11.000 reals, aportant el metge Manuel Quesada la quantitat de 6.000 reals. Es caracteritza per ser un dels tros més pesats de la Setmana Santa crevillentina, aconseguint un pes de 1.800 quilos. Els colors de la confraria són la vesta de color roig amb cordó groc, imitant la tònica que porta Jesús en la imatge del tro. El Prendiment o Bes de Judes representa el moment en el qual Jesús és pres en l'hort de Getsemaní, format per les imatges de Jesús, Sant Pere, Judes, Malco i un soldat romà. La composició central representa el moment en el qual Judes traeix a Crist assenyalant-lo amb un bes. D'una altra banda, Sant Pere, amb el braç a l'aire, subjecta l'espasa amb la qual es defensa de Malco, que es troba tombat en el sol. La figura del soldat romà, que completa i tanca l'escena, representa la tropa que seguia a Jesús. Ruidavés interpreta amb gran brillantor la seqüència narrativa, sentiments enfrontats que l'escultor mostra en xicotes jocs narratius.